Hola a tothom, què tal? Avui hem fet una muntanya de 1.389 metres que es troba al terme de l'Os de Balaguer, tot i que nosaltres hem fet la ruta des de Santa Maria de Maià, la Noguera. És una preciositat, es diu Sant Mamet, aquí veieu una ermita que corona aquesta muntanya, amb el vèrtex en geodèsic, una ermita amb una història llegendària que va ser reformada fins a l'any 2000, entre l'any 80 i l'any 2000. És una preciositat de paisatge on podem veure alguna de les muntanyes més emblemàtiques de tot el que és el Pirineu, muntanyes que ja n'hem fet algunes, com per exemple la Serra de Mont-roig. Avui és un dia que fa molta calitja i no us puc ensenyar pràcticament res de la vista, però si veieu amb un dia clar, veureu fins, no sé, fins a Montserrat, veureu fins al Mont Perdut, veureu Puig Pedrós i veureu molts altres cims. Aquí davant tenim tot el que és el Montsec de Rúbies o de Maià. És preciós, és Sant Mamet.